quan hi ha una obra d'art s'ha de ser per tothom, és per la societat, no per un individu que li agradarà mirar-lo, molt bé, que compri, però si és de realment valor i és una cosa social i l'ha fet per la ciutat, s'ha d'ensenyar, si val la pena. No, però això val la pena que es vegi. Desenterro perquè és de justícia que si és un bon museu i una obra d'art no surti i la tinguin tapada. Poden no ensenyar-lo amb un gran d'això, però l'han d'ensenyar perquè és un company que tenia molt d'art i el va deixar, doncs es pot veure, no és que li donem cova. No sé, a vegades quan penso que amb una persona així molt intensament, llavors me cau com un tro a sobre i és el blanc absolut. Ara no sé si en Goya està enfadat o està content. Resulta que una tarda érem a la terrassa de la catedral de Girona. En Lluís també hi era, amb 3 o 4 seminaristes d'aquell moment. Diu, voldria ensenyar-li una cosa, l'única cosa que li demano és que em digui la veritat. Si li agrada o no li agrada, això no m'interessa. Només si tinc possibilitat o no tinc possibilitat. Llavors bé, em va en l'arc corrent, surt amb una carpeta d'aquestes grosses, i llavors comença a estendre els dibuixos en l'escalinata de la catedral. I sortia un grup de turistes molt i molt important de dalt de la catedral que havien visitat, uns altres que pujaven per la força i uns altres que passaven per sota portes. Total, que aquella va ser la sala d'exposició més fabulosa de la història, perquè allà hi havia de seguida 200-300 persones, per allà i els quadres posats. Amb un aplaudiment increïble, i els quadres eren tots una meravella.
jo no sé aquesta col·lecció si existeix encara, no sé de què en va fer, eren els primers quadros seus, pintats en secret en aquesta aula també secreta del seminari de Girona. Cap allà tinc d'anar. Aquests m'agradaven, com feia aquest, era molt petit que feia això. Però ja tenia idea, A mi me deia, mare, d'aquí poc temps no hi haurà cap capellà que porti sotana, però aquell temps tothom en portava i mira, ho van dominar. I va ser dels primers de Banyoles que jo em donava vergonya, que portava el cabell fins aquí baix. Quan marxava per avall jo sortia a la porta a veure la gent si se'l miraven, em feia vergonya. Ell era molt espavilat i nosaltres no érem tan llestos com ell. No ho vèiem les coses, no hi donàvem importància. Nosaltres no ho vèiem, el valor que feia ell, no ho vèiem. Això sembla un museu, Què hi veieu, aquell quadre? Un animal o què hi veieu allà? Sí, tenia un ull de cada color. És veritat. Ai, sí, era molt llarg d'explicar-ho perquè em va fer de verdes i madures. Però només el mal el més explicat. Jo, diguem que de tota l'obra que hi ha a casa, una mica és com... Hi ha qui xerra tot el dia, avui he anat a la peluqueria, m'he trobat aquesta, m'ha explicat això, i la Maria de Can Pep que està malalta i que no sé què. Hi ha gent que xerra pels descosits i que tanmateix t'està explicant com està el barri, no? O vostè mateix molts cops entro aquí a casa i diu, saps què, Adrià, aquell d'allà, en fulanito, doncs Vita va caure i es va trencar la d'això. O aquell d'allà, sí home, sí, s'ha casat amb... Una mica és això. El que passa és que transcrit, no sé. Sí, aquesta és la Tànit. Hi ha la Tànit, segurament trobarem el Titot. El burro més capellà. El burro. Les oques. Aquest deu ser, com es deia el gat? Ai, no sé, en Ronso li deien. En Ronso. Amb poca cosa feia, amb qualsevol cosa feia un quadre. Amb les pintures i així. Un quadre que el va fer de corculles, de musclos, i amb qualsevol tonteria, i aquell que va fer, que el va haver de presentar una vegada a Barcelona, aquell que hi ha, que és un soldat, un negre mort. Sí, un negre ferit de bala. Això, va agafar la roba del seu pare. Ai, sí. Però mira, dintre tot, encara tornaria a passar la vida d'enrere. Tornar-los a pujar de petits, perquè quan són grans ja no són teus.
efectivament, doncs, el Güell és un personatge d'una creativitat total i sempre m'ha semblat que valia la pena doncs, de posar-ho en evidència. No només per les coses plàstiques estrictes, les pintures, escultures o dibuixos, sinó també doncs, per les seves accions en els espais. Més que fer obra plàstica estricta, fer obra d'ambient, que se'n diu, d'entorn, oi? Fer obra de fer penetrables, perquè allà, i si aquests penetrables doncs, podien ser elaborats en funció, que llavors ja aniríem cap a l'art efímer, podien ser elaborats en funció de la seva dinàmica mateixa, doncs ho preferia. D'aquí ve tots aquests locals que va fer, aquestes botigues, o sigui, a l'entorn, doncs, l'ajudava a crear, feia unes icones, uns ninots, oi? Molt curiosos. Un d'ells va fer una escultura de caixes de Coca-Cola. Clar, s'ha de tenir en compte que estem anys 60, doncs això corresponia al que se'n deia el pop art. Va fer un negre, i aquest negre jo el vaig tenir, després d'haver-lo exposat, doncs llavors on te'l fotem, no? I doncs vaig mirar allà al Muli, a la sala de boles del Muli, i doncs el vam deixar allà estès. I de tant en tant, molt poc, molt de tant en tant, però de tant en tant, i mai quan era oportú, hi passava la Guàrdia Civil per els controls que feien, no? I doncs, mirant així es veu que un dia el van veure, no? Hosti, doncs van dir que hi havia un mort o hi havia algú amagat, etc. I vam tenir uns certs problemes, ¿no? Para demostrarnos que era una escultura. Bueno, vaya esculturas, esto me parece que me toma el pelo, esto parece más bien un muerto. Pero no, hombre, no, que no lo ves, esto es unas obras de artes modernas, estos artistas modernos. Quan el Lluís estava aquí, vivíem en una espècie de tretzo. O sigui, vivíem a dintre l'obra, perquè feia personatges o feia muntatges, diguem, amb tot. Ja hi ha la carpeta del Cafè del Mar. Jo vaig conèixer seminaristes que, diguéssim, que el veien, no? Algun de més jove que ell, així, i estaven molt intrigats, sobretot amb les maneres que me deia un que en ell podia passar de ser el que no complia les ordres ni tot això, i que s'inventava coses, divertiments de fer aquell drac que va fer i totes aquelles coses, però al mateix temps que tot de cop li venia com una onda molt profunda i quedava sumit com en una connexió, però amb una devoció i molt sentida de palès vist per tots els altres gent que el veien, que estava interioritzat i molt pensatiu, molt reflexiu, no?, amb les coses, o tot de cop, tot el contrari, que s'escapaven, que feien aquelles coses, així, èpoques, això dit per un que estava al seminari. La lletola de la titola. Aquest era tremendo. Ell l'estimava molt. I com més convidats hi havia, ell, vinga allà, la lletola de la titola. Era molt irreverent, Era absolutament irreverent. Té una sèrie molt interessant, feta amb revista, o sigui,
agafo una revista, és igual, sobretot El Tiempo, no?, per la gent que hi sortia. A més era un tio, era un gran analista polític, vull dir que sabia molt bé el que es feia i el que es deia, no? I aleshores els demonitzava, els tornava àngels... A tot arreu, no, és que no sé, no sé com s'ha de muntar, ni quin guió s'ha de seguir perquè tingui una certa estructura, perquè és molt inabarcable. Hi ha molta feina per centrar... O sigui, jo tampoc sé la limitació que teniu de temps, però vull dir que com perquè el personatge s'expliqui una mica... Mira, aquesta és la Tanit. Que la Tanit em sembla que aquest no el coneix. Tanit amb la seva gosseta. Era com un somni, podia tenir les coses més rares, era, bueno, molt raro pintant, com ell, però no pintava, dibuixava i d'això, però era un artista, no, això és a part. Al col·legi de metges, veus, al col·legi et va tot una repisa. Això és la inauguració. Mira, hi havia molt d'art. Veus aquests d'això? Són de... Ho han de tenir... perquè eren empotrats a la paret, ho van acabar i ho guarden. Però en Lluís era un artista, un gran artista. I amb molta paciència per poder treballar amb ell. Però que jo crec que era una persona que tenia gust amb un art diferent del que la gent es pensa que és art, i ja ho veus això. Tot això era fet d'ell, i ho han de guardar. Això n'hi havia una a cada costat, i és sobre amb guix a la paret, i segur que ho guarden al col·legi d'ara. La veritat és que és una llàstima, perquè eren obres d'art i que no els avisara ningú. Ja s'haurien de tenir exposades al museu. I la tenen al museu i no es veu. No ho sé, jo ho trobo... No facis cas, però jo tinc més... Ara ja he fet els 90. Venia molt aquí a casa. Venia molt aquí a casa i la meva dona, en aquell temps havien tingut una botiga que en deien Regal, al carrer de Beuradors, de regalos. I ell anava molt allà, i precisament una de les coses que hi ha de Regal, ell va fer, diguem, el dibuix pel prospecte, per dir-ho així. Dibuixava molt bé. Ell pintava... Olis no. Olis no. Fer l'oli no el sé. Ara per fer coses sí que feia moltes, tenia molta idea. Però em fa fet que, com que era molt anàrquic, va fer després aquells homes estirats, que en deu vist algun, suposo jo, no? Que vull dir que me'n quedés un jo i vaig dir, escolta, un bosc el posi aquí a casa, no fa cap gràcia, no sé què dir-ho. Hi ha coses, ja m'agrada penjar coses, com dius aquesta sirena i alguna altra cosa. Però francament, allò que feia 2 metres d'un tio estirat a terra, que semblava un mort, no? No ho posaré pas jo a casa, no? El tema de l'obra és transcendent, de veritat que penso que és transcendent, però el personatge, Déu-n'hi-do,
Per què en Lluís es va apartar pura i dura de les galeries? Precisament per això. Perquè va veure que entre una galeria i un individu no hi havia cap mena de vincle, cap mena d'història. Per què es va passar tota aquesta història tan lúdica de discoteques i coses d'aquestes? Perquè allà sí que la gent en gaudia. Allà sí que la gent s'hi relacionava i els veies, doncs, per exemple, moguent això, moguent allò, observant. No estem parlant d'algú gris, ni de bon tros, Estem parlant de... No és l'obra del Güell, no és una obra per reflexionar, ben entès, sempre és per reflexionar, sinó que és per impactar. I suposo que les imatges religioses fan miracles perquè impacten. Que així són els interiors del Güell. Els interiors del Güell tots són resplendents, tots són d'una dinàmica, tots són curves per tot arreu, ofensius i acollidors al mateix temps. Tot és una... Li agrada molt de jugar amb els llums, amb els reflexes i els contrarreflexes. Aquí venim a parar, doncs mira, jo que estic una mica, diguéssim, loco, almenys el que diu la meva dona, i vaig vindre aquí un cap de setmana, em vaig enamorar de l'illa, com molts, no som l'únic, i a partir d'aquest moment, doncs, la meva idea va ser muntar una història aquí. I vam començar aquí, pim-pam, i en 45 dies vam obrir portes. Un èxit total. Llavors ell es va quedar aquí, va agafar una casa allà a la del Moro, que estava molt bé, amb l'Alòs, van fer el Cafè del Mar. Eren 3 xavals, 3 camarers, que treballaven al Playboy, Playboy 1, una discoteca de molt èxit d'aquella època, xavals joves, no hi entenien massa del tema, però es veu que tenien uns aurrets i van dir, va, muntem-ho d'això. Li van dir a en Lluís, i bueno, el Cafè del Mar, ara avui en dia és un cello per Eivissa, sobretot per Sant Antoni. De fet, era un home, ell pintava i feia escultura, però a ell el que li agradava era el tacte amb els industrials, l'obra grossa, que és el que dona la vida, és el que et dona. I això és el que a ell, diguéssim, li agradava més. A pesar que va tenir la mala sort de trobar-se amb gent com jo, que no teníem un duro. Els millors industrials que hi havia a Espanya els tenien ells, sense cap dubte. I jo vaig passar a ser de l'equip a empresari, de l'amic a l'enemic, perquè l'enemic sempre és l'empresari, el que se li ha de donar canya, perquè tal, perquè qual, perquè... Però, bueno, jo estic content, molt content d'haver conegut en Lluís. I cada dia penso en ell, cada dia. Perquè, no sé, és com un germà, diguéssim, d'alguna manera. Vam tindre les nostres coses, evidentment, perquè, en el Sumum, per exemple, havia de pujar 40 milions i va pujar 350. Però a Sant Antoni l'únic que ja hem fet, i t'ho dic sincerament, perquè porto 40 anys i que ho conec bé,
és on hi ha posat la pinzellada en Lluís. Veníem de Banyoles, de l'Esquinçat, de la botigueta de la Correal, i en Lluís i nosaltres van néixer balcó per balcó, com eren tan guapos tots tres germans, sempre els espiàvem. I és que l'estimava per tots costats, no? Perquè després tots, en Vilà, tots aquests els alumnes, no? Clar, jo tenia molta relació i tenien passió per en Güell. No? Tota aquella gent que hi havia del Tin, en Lluís Pau, en Lluís Vilà, en Lluís Güell, que els deien els tres Lluïsos, no? Jo els deia Lluïsetes, Lluïsetes, no? Perquè jo, com que les Lluïses els deia Lluïsetes, en Fonsaré, aquell, en Cortada, en Jim Ferrer... Oh, que maco era. Tu saps que jo no he tornat mai més, ni al Paradís ni al Cafè del Mar. He fet el Cafè del Mar, he intentat, i allà a les Roques torno enrere, perquè no sé com s'ha respectat la seva obra. I no tinc valor. A Eivissa hi ha una amiga meva que té una botiga que jo li vaig dir: Lluís, m'has d'ajudar, tinc una amiga que no té ni un duro i va posar una botiga. I em va dir, dic, per què no m'ajuda? No l'ajudes amb ella? I me va dir, quants cèntims té? Dic, res. I diu, doncs anem a les deixalles. I tota la botiga és feta de les deixalles. I és una botiga preciosa, que hi ha poca gent que s'ha parat a donar-se en compte com és la botiga. És una botiga realment maquíssima. És tot de les deixalles, absolutament tot. Mira, cada año que pasa y llega el verano otra vez, ahora en invierno alguien, pero mira, viene mucha gente y hace eso. Y se quedan mirando y mirando y mirando y mirando. Y me dicen, ¿quién le ha hecho esta tienda? ¿Quién le ha hecho esta tienda? ¿Sabes? Pintores, arquitectos, gente normal también, pero es que dicen que es una tienda con mucha sensibilidad. Mira, ¿esto qué te parece que es esto? Esto es Mira, este dibujo con ese ojo, ¿qué es? Mira, te lo quito más. ¿No te pensás que es un duende? Es verdad, tiene la cabeza... Claro, pues tu abuelo me iba poniendo por todo. Mira la orejita. Mira, allí, la ¿ves? orejita. Y siempre que me va a dar mucha suerte. Y yo, la verdad, tu abuelo lo conocí 3 meses y le cogí un amor y mi familia también. No sabes lo bueno que era. Tenía unos ojitos preciosos, vamos, y chispeantes. Lo único que tu abuelo no vio, y yo me siento mucha vergüenza, si tu abuelo llega a ver el aparato este del aire acondicionado aquí, le da un síncope, porque eso para él es como un ovni que aquí no pega nada. ¿Sabes qué pasa? Que te lo digo de verdad, aprendimos tanto con él. Hay personas que aprendes conforme pasa el tiempo. Y Luis era una de ellas. Yo me siento una afortunada por el favor que me hizo en el momento, pero sobre todo ahora. Me ha nutrido mucho Luis, muchísimo como persona, y lo conocí 3 meses, lloré, reí, pataleé con él, porque para Luis era, conforme estaba la tienda acabada y yo empecé a meter ropa, era como una invasión. Y aquí creo que hay otra cara. A ver, cariño. Cuando pasan muchos años y vas modificando algunas cosas, hay otras que pueden sobre ellas. Entonces tú vas al Café del Mar y el Café del Mar siempre será el Café del Mar. Tiene cosas que hay una fuerza en la naturaleza. Llàstima que estem on estem i tenim el país que tenim, perquè, en una altra banda, aquest home estaria situat molt amunt, perquè arquitectònicament era una meravella.
El que passa és que era un rebelde sin causa. L'home tenia un caràcter una mica especial, tenia el Lluís. Jo i ell ens duien bé perquè jo soc com soc també i ho aguanto tot. Perquè castiga. Artista. És que és un artista viu i dorm artista. I ell no és que digués jo que soc artista, això ho dic jo, perquè és la veritat. Però un artista està a lo que està i no està allà a la llengua en un moment donat. I diu a vegades veritats molt grosses que la gent no vol sentir. Parlaves de la mort i se'n anava. O sigui que amb això ja està tot dit. Ell no volia morir a cap preu. Bueno, si és que ell estava més sa que la punyeta, amb una potència bestial, amb la qual el que està viu d'aquesta manera no pensa que s'ha de morir. No, ni viu. És així, tu, estem aquí 4 dies pensant que som alguna cosa i a veure el que som. Paper. Sí, senyor. I, per exemple, a vegades que m'he trobat amb en Pep d'Esparadís, doncs és molt tendre tot, no? Era una mica el mimat, el Lluís. Ell anava caminant, anava fent, i a mesura que anava sortint, doncs anava improvisant. Anem a dinar aquí, anem. Bueno, podríem d'anar a casa a dormir, no que porto 2 dies al carrer, però més així, amb la cara neta, eh? El Lluís tenia molt de saber estar, tenia un do, no? No sé, quan va marxar Lluís i va coincidir o es va acabar per tots aquests Ibiza, l'Elsa Peretti, venia l'Elsa Martinelli, la Úrsula Andrés, quan totes es van anar marxant, es van fer grans, clar, l'Elmir Dorí es va suïcidar, tota aquesta gent va marxar, va ser un buit terrorífic per Ibiza. Jo em vaig sentir una mica orfa, no? Aquelles tertúlies que feien, aquella gent, buah, quina Ibiza, I ara, en vez d'aquells senyors de la península i d'aquells senyors d'Europa que venien aquí amb un romanticisme, les platges, la posta de sol, la lluna plena, posarien els russos, hi ha els àrabs, però com que hem de menjar, doncs continuar. La seva pròpia persona era ja la primera obra d'art. Això ho va anar fent potser de mica en mica, que al principi no, però de mica en mica es va anar sentint identificat que la seva persona era ja una obra d'art. Home, no, la teva obra és interessantíssima, però no la podem assumir comercialment, perquè quan la senyora hi anirà a treure-li la pols se li enganxarà el plomero i llavors les senyores no els agraden les obres, els objectes on s'enganxen els plomeros. Els plomeros han de poder lliscar. Jo l'únic que puc dir és que primer que heu de fer, i ara en el bon sentit del mot, és passar el plomero sobre totes les obres, perquè normalment són impresentables tal com estan ara. Doncs, i llavors, sobretot, l'altra cosa que també hem arribat a la conclusió aquesta, de que s'han de tractar com si fossin iconos, totes i cada una de les peces. O sigui, com si haguessin d'anar a processó. Saps que quan han d'anar una imatge a processó, es passa temps i temps arraconada allà, però quan dius que l'hem de treure, diu, escolta, que vinguin aquí totes les beates del barri, aquí, això, a cosir, a sergir, això, preparar allò, tot, la gran imatge, el gran esplendor. És així com s'ha de mostrar.
toques, deixa caure. Mira, mira. Ai, mira això. Aquí dins ja ho he obert. Resulta que nada menys el dia que es va morir nosaltres érem a França, érem a París, i érem a Notre Dame. I aleshores jo surto de Notre Dame, perquè clar, ja és impossible parlar allà dintre amb els això, i llavors me diuen, Pep, en Lluís és mort i vol que tu li organitzis el funeral. No, és que el Lluís no es podia morir. La veritat és que la gent estava molt apenada i tothom sabia que el que es havia mort era possiblement, quasi segur, un dels millors, per no dir el millor artista que havia tingut Catalunya després de la postguerra fins ara.
a la part esquerra inferior, amb el seu pinzell, que deu ser el mateix pinzell en què va executar l'obra, posa el seu nom d'artista Güell, Píxit, va pintar, o ha pintat, en llatí, Píxit, i diu, primers dies post-trasplant, 19 de setembre de 2004, essència de sèpia mediterrània, Mercat de Girona, memorial d'arròs negre. I a la dedicatòria, a la part esquerra, al límit esquerre, posa a Pia i mestre Terrés, gràcies de l'hostatge i vostra presència. Dominava les arts, o sigui, pintava, era un immens decorador. Era personatge totalment irrepetible, de la qual els catalans i tots els museus d'Espanya, i perquè si hagués sigut conegut fora d'Espanya, que estaria dalt de tot i es pagarien milers per la seva obra i milions per la seva obra, i sobretot per la seva persona, perquè a la vegada era un immens actor. Ell feia teatre, hasta dormir feia teatre. Ell veia sortir el sol a les Illes Medes i el que li encantava era el Phallus coronatum per al sol. Les dones no tenien defensa, perquè amb aquells ulls que tenia i el seu tarannà i la seva dermorrea era impossible defensar-se. Diu, no hi vull facilitar jo amb aquest perquè no... Que vivia realment sense cap classe de complexe ni de cosa, la seva personalitat li passava per al barret, fos el que fos. I d'un talent enorme, un talent com poques vegades jo no he vist cap persona amb més talent que... Però la llàstima és que podia fer una gran... Estava dotat per fer una gran obra, la millor del seu temps. I l'impediment és l'enveja. L'enveja dels mateixos artistes moltes vegades. Superguai, perquè des d'aquí es veu l'estany gairebé amb les medes, perquè els tens allà darrere. Una vegada més s'està procedint a una recuperació d'un artista que realment crec que és significatiu. Ja ho sé que hi ha d'haver qualitat i si no hi ha qualitat no hi ha res que s'aguanti. Però és que el Güell té qualitat i jo crec que si algú doncs, el suportés, en el sentit de fer-li de suport, doncs tindria una circulació impressionant, perquè
impressiona, no? Impressiona. Impressiona.